Bon dia. Us dono la benvinguda al Dictat Popular d'Olot, que arriba a la sisena edició com un acte festiu entorn de Sant Jordi. Hi ha res que sigui més popular que les llengües. De fet, som per tot i les necessitem per a tot. Som llengua i vivim a través de la llengua, però no sempre la dominem prou quan l'hem de fer servir. Per això felicito el Servei de Català d'Olot, del Centre de Normalització de Girona, que organitza aquest dictat, i agraeixo també el suport per fer-lo del Consell Comarcal de la Garrotxa, de l'Institut de Cultura i Educació de l'Ajuntament d'Olot i, per descomptat, també de la Diputació de Girona. Ara, però, alerta, atenció i concentració. Bona dictada. Hola, benvinguts a la sisena edició del Gran Dictat Popular de Sant Jordi, aquest 2021 en format virtual. El text escollit aquest any és de l'escriptor Roger Vilà, del seu poemari L'Infern. Si teniu més de 18 anys, podeu participar en aquest Gran Dictat Popular omplint el formulari amb les 15 paraules que hem seleccionat d'aquest text. Com sabeu, el Gran Dictat Popular no és un dictat en el sentit estricte, sinó que heu d'escriure 15 paraules que nosaltres hem triat. A continuació sentireu el poeta Roger Vilà, que llegirà aquest text una vegada pausadament i a continuació dictarà les 15 paraules. Vosaltres les heu d'escriure en el formulari i després fer enviar. Un tractor llaura la fertilitat a l'interior d'un meandre. El riu és tan antic com els raigs de llum que ens arriben de galàxies situades als confins. A l'exterior del meandre, en una plaça minúscula, prop dels graons que accedeixen a la porta de l'església, un marxant ven cebes, pastanagues, figues, prunes i préssecs. Al costat, una dona ofereix melmelades casolanes, julivert, orenga, poms de flors i pastissets de poma. Una tercera parada mostra pans de farines diferents. Pel riu baixen ara tres o quatre caiacs. Es trenca momentàniament el silenci amb els crits dels joves que remen mandrosos pel centre del corrent. Des de la riba, un gos borda tot movent la cua, recorrent amunt i avall una estreta franja de gespa que des de lluny diríeu que llisca sobre l'aigua. No s'allunya gaire d'un home que està dempeus, dins el riu, amb l'aigua fins a la cintura i els braços tibats cap endavant, aguantant una canya de pescar que no pesca res. De la petita plaça surt una carretera angosta que s'enfila al capdamunt de l'espadat que senyoreix el meandre. Un dos cavalls, sorollós, remunta la costa i es perd entre els roures adormits. Dubto que arribin a desvetllar-se fins a aquell espatec destila avui un punt de placidesa. Fertilitat. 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 Galàxies. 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 Confins. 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 Préssecs. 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 Casolanes. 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 Caiacs. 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 Mandrosos. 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 Borda. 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 Recurrent.
recurrent, recurrent, dempeus, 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 senyoreja, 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 sorollós, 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 desvetllar-se, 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 destila, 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 placidesa, placidesa, placidesa. La setmana després de Sant Jordi estigueu atents a les xarxes socials, Facebook, Instagram i Twitter del Centre de Normalització Lingüística de Girona, perquè farem el sorteig de premis. Totes les persones que hagin escrit correctament 12 de les 15 paraules seleccionades del text entraran en aquest sorteig. Així doncs, a tots els que jugueu en aquest gran dictat virtual del Sant Jordi de 2021, molta sort i bon Sant Jordi!